més que mai. Ara més que mai. Ui, aquí Parets porta 58 anys. I amb aquest local des de l'any 79. És un negoci familiar que el va fundar els meus sogres. Després va passar el meu marit, que ho portem ara mateix entre ell i jo, i espero que el meu fill ho continuï. A veure, estrella, estrella, el pa és una de les coses, perquè tot el que fem ho elaborem, és elaboració pròpia i és artesanal. Clients que ja venien els avis, després els pares i ara venen els fills que s'han fet grans. Sí. Y bueno, yo vengo siempre, siempre vengo a comprar porque son todos los productos buenos. Aparte son el único lugar que encuentro los croissants con chocolate blanco. El único lugar que a mi hija y a mí nos encanta. La Susi es una persona que només sap fer això, només sé pentinar, només sé... Bueno, intentar que la gent se senti una mica bé, que es sentin guapes, perquè és casa meva. Perquè sóc de Parets, perquè al final el que volia era tornar a casa, no? I aquí estic. La Pelo trenca amb l'estereotip del que és una perruqueria. Molta gent pensa que anar a la perruqueria és perdre 3 hores, invertir temps. Aquí vens i l'estona passa volant. T'ajuden, t'assessoren, et fan sentir còmode, et cuiden. Jo penso que no pots demanar res més per una qualitat-preu excel·lent. Bueno, jo vaig obrir i la botiga era una botiga d'artesania, bàsicament. Però vaig veure que la gent del poble tenia unes altres necessitats, que eren doncs, la roba interior, sobretot la gent gran, que no té la disponibilitat d'anar a Granollers, a grans superfícies, no tenen cotxe, depenen d'altres. I bueno, i vaig començar a transformar la botiga més que res per el que la gent necessitava. La Marta és una dissenyadora que va estar treballant 7 anys fent dissenys de roba a Montigalà, que va tenir una filla, que va arribar a una crisi i es va haver d'adaptar, amb els arreglos, sobretot. Jo, més que res, venia pels arranjaments de roba i la veritat és que m'ha fet virgueries amb els arranjaments, perquè bueno, hem rectificat pantalons, vestits, hem fet coses impensables. Bueno, ha fet ella.